o que els puguin a veure, què és el 155 i quines conseqüències tindrà sobre el país. Nosaltres, en el nostre cas, tenim el plaer de comptar amb una diputada local per Junts pel Sí, Montserrat Vilella. Benvinguda, moltes gràcies. I també portaveu del grup PDeCAT a l'Ajuntament de Reus, que avui hem vist defensar brillantment una moció de censura. Perdó, una moció en contra de l'article 155. Bé, senzillament, com que tenim poc temps, li passo la paraula. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies per convidar-me. Ho sentiu bé? Sí. Ara sí? Doncs moltíssimes gràcies per convidar-me, la veritat és que és un plaer i també moltíssimes gràcies a tots els que esteu aquí. Ja veieu que hem de fer 2 sessions, intentarem anar tan ràpid com puguem perquè la veritat és que estem tots tan convençuts i tan activats que no cal utilitzar molts arguments, sinó que hem d'anar una mica al gra. El que pregunteu, des d'Assemblea i Òmnium feu aquesta trobada avui i ens pregunteu als diputats i ara què? Doncs jo el que us puc dir, tinc 4 coses que ens han apuntat una mica perquè al ser uns actes que es feien a tot Catalunya doncs intentéssim una mica dir el mateix, però en tot cas el que us he de dir ara què? Ara és la setmana. És la setmana. I per tant hem d'estar tots, absolutament tots, activats i implicats. Les coses, com ja heu vist, i les vau veure l'1 d'octubre, les sap i les fa qui les ha de fer. No tots tenim tota la informació, però això ens fa més eficaços. Perquè bàsicament tenim un estat en contra i ara estem veient la crueltat del que estan disposats a fer per anar en contra de les persones que pensen com ells. I és així. I per tant estem a la setmana, estem a l'hora greu. Estem en aquell moment en què els diputats i el govern no tingueu cap dubte que nosaltres avalem i defensem i posarem en marxa els resultats del dia 1. Perquè el dia 1 va ser un èxit brutal. Han passat tantes coses després que probablement no som ni capaços de poder pair què és el que vam fer. Però contra tot pronòstic, amenaçant-nos amb tot. A tots els alcaldes que es van posar des del primer moment a dir que hi hauria urnes, els han cridat a la fiscalia. Ens han amenaçat de totes les maneres, és que no som ni capaços de recordar-ho. I tot i així, qui havia de fer la feina la va fer. I sobretot, tots nosaltres, cada un de nosaltres, va defensar el seu vot i el de tots els altres. I el vam defensar amb el cos. I ens pensàvem que això no podia passar. I ho hem fet. I no necessàriament vam necessitar unes instruccions exactes del que havíem de fer. Però sí que, com que tots estem molt determinats, i tots me refereixo a tots, els polítics fem la feina que hem de fer, sabeu? L'orgull que suposava abans del referèndum, quan anàvem a fer les xerrades, i com a representant polític, poder arribar a una sala i poder dir a la gent ens vau demanar el 27 de setembre. Ai, disculpeu, però em sembla que hi ha algun embolic. Després. Disculpeu, és que des de TV Reus ens demanaven fer un petit tall, però com que hem de fer les 2 sessions, el més important sou vosaltres, per tant, si s'esperen, doncs el farem després, i si no, doncs ja el farem. Us deia, m'he perdut una mica, estem a l'1 d'octubre i on la gent, sense dir-nos-ho massa, vam saber tots el que havíem de fer. I segurament vam ser conscients l'endemà que vam protegir el vot amb el nostre cos. I vam protegir el vot nostre, però també vam protegir el vot del que deia que no i del que votava en blanc. Perquè nosaltres som demòcrates i volem l'opinió de tothom. I volíem un referèndum pactat i no el vam aconseguir. Però com a diputada anava a les sessions i podia dir allò que ens vau demanar el 27 de setembre, que féssim unes lleis, les hem fet.
Ara teniu, en aquell moment, la possibilitat de poder fer el referèndum perquè els diputats hem fet la feina i el govern l'està fent. I sobretot el que va passar és que la gent no va fallar. Ara estem un pas més. Estem a la setmana. És evident que el dia 10 hi va haver, jo diria, desencís. Per molta gent esperava que aquell dia es proclamés la independència i hi va haver un cert desconcert. I mica en mica, una mica potser com deia el tuit ara no recordo com es diu, l'escriptor català que deia perdoneu, un moment, ja m'he refet, vinga, continuem. El dia 10 va ser una mica això. I després, quan m'he refet, era una mica la idea d'entendre que la independència està molt bé proclamar-la, està molt important les paraules primeres del president en les que diu acceptem el mandat democràtic de les urnes del dia 1 d'octubre, perquè aquesta és la clau. I per què el suspèn? Per què en suspèn els efectes? Doncs perquè hi hagi un reconeixement internacional. I això destrempa una mica, perquè el dia 10 el que ens hagués agradat a tots, i que jo us ho puc assegurar als diputats també, és que es pogués proclamar la independència. Però no va poder ser perquè estem ara en un moment en el que és una partida d'escacs. És una partida d'escacs i que s'han de fer moviments. I un moviment depèn del moviment que ha fet anteriorment l'altre. I l'Estat no està per romanços, ja ho veieu. Per tant, ara és important i encara ara jo no us puc dir, perquè no ho sé com a diputada, i entenc que està bé que no ho sàpiga, exactament com ho farem. El que sí que sabem, i ho sabem tots, és que tenim el ple convocat pel dijous. Prepareu-vos pel dijous, si convé pel divendres i si convé pel dissabte. Hem d'estar preparats. Exactament per què no ho sé, però com que estem organitzats no hi ha d'haver problema. I el que és segur que haurem de fer és, si el dia 1 vam defensar el vot i les urnes, ara el que hem de defensar són les institucions i les persones que ostenten els càrrecs, tant el govern com el Parlament. Perquè són institucions que ens hem guanyat amb molt d'esforç i que, a més, han donat un resultat extraordinari. I molt probablement els hi molesta molt que tinguem una bona policia, que tinguem una bona escola, que tinguem una bona sanitat. Els hi molesta molt. Perquè vol dir que nosaltres sabem fer bé les coses i que no depenem d'ells. I ens ho estan intentant minar de totes les maneres possibles. Per tant, les institucions, que són nostres, si no les defensem nosaltres, no ens les defensarà ningú. Aquesta setmana és la setmana de defensar les institucions, els seus representants, el president, el govern i els càrrecs electes del Parlament. I és així, perquè el que no és important és si sóc jo o és el veí del costat. El que és important és que és la gent que ha elegit el poble de Catalunya. I que, a més, està fent allò que la gent vol que faci. Per tant, s'ha de defensar. Si no ho defensem nosaltres, no ho defensarà ningú per nosaltres. L'Estat no ens permetrà que els polítics fem el que la ciutadania ens ha demanat que féssim. Doncs no queda un altre. Potser serà més llarg, però no ens queda un altre que defensar-nos nosaltres mateixos, les nostres institucions i la voluntat d'un poble. I el que volem no és només declarar, proclamar la independència i ja està. El que volem és que Catalunya tingui un estat. I per fer això s'han de fer diferents passos. I el que és importantíssim és la unitat. Perquè en aquest moviment, i ho sabeu tots, i aquí estem a Reus i molts ens coneixem, hi ha gent amb ideologies molt diferents, però amb una idea clara que tenim tots. I és el que volem.
és la independència per Catalunya i tenir un estat. Després ja el construirem, ja definirem quines forces donem a cada un dels grups polítics per definir si ha de ser d'una manera o d'una altra. Però ara, de moment, la unitat és clau, importantíssima. I a més, no cal ni que us ho demani jo, perquè això és que ho fem, ens surt de dintre. El dia 1, que a més ens va agafar la cosa aquella de mirar a veure si hi havia secreta i anàvem mirant tots a veure qui feia cara d'independentista i qui no. Però el dia 1 no ens preguntàvem ni en què parlàvem, ni d'on veníem, ni ens preguntàvem què pensàvem, si som de dreta, si som d'esquerres, perquè no va d'això. No va d'això. I això s'ha de mantenir. I ens van dir que això no ho aconseguiríem, com tantes altres coses. Ens van dir que no faríem un referèndum, que no aconseguiríem estar units. I de moment anem bé, anem molt bé. Però ara estem a l'hora greu. Ara estem en aquell moment en el que ells han posat tota la llenya al foc. L'han posat tota. I no estan, com he dit abans, no estan per romanços, ja ho veieu. Però nosaltres hem de seguir determinats, sense por, pacífics, i això costa una mica més. Ara ja costa una mica més. L'altre dia a Barcelona, els que hi vau ser o els que estàveu aquí a Reus, suposo que ho vau notar. Costa una mica més perquè fa enfadar una mica, però diu d'una manera suau, perquè sortiria una cosa que no convé a ningú. Perquè a més hem de pensar que tot i que nosaltres som molts, també hi ha molta gent a Catalunya que pensa diferent que nosaltres. I com que nosaltres som demòcrates, hem de respectar el que pensen i a més no podem perdre ni un minut, ni un, en què ens facin bullir la sang. Perquè amb aquesta gent hi hem de conviure i està bé de poder fer. I conviurem a la família, i conviurem com a amics, i conviurem a la feina, conviurem a tot arreu com a ciutadans. Per tant, no hi perdem ni un minut a fer-nos mala sang. Al contrari, respectem-los i que ells puguin tenir també la seva possibilitat, com van tenir el dia 1 d'octubre, de poder votar. Ara, avui hem hagut de fer un ple en el que ens hem hagut de posicionar tots. Com a càrrecs electes de l'Ajuntament ens hem posicionat que el 155, de la manera, a més, que la tenen plantejada des de l'Estat, no és una solució segur. No és una solució segur. És que sents parlar als ministres i al president i dona la sensació que este Puigdemont, que se doble un poco, que diga que no, que se ha equivocado, que es pensen que diran els 2.300.000 persones que tenim la determinació que tenim, que es pensen que la força ens faran callar, que ens faran canviar la manera de pensar. Hem de buscar una altra solució. I la solució ha d'estar, ara ja sí, en proclamar la independència i seure de tu a tu. Seure de tu a tu. I el que hem de buscar és un estat en el que hi puguem viure tots. Els que han votat que sí i els que han votat que no. I hem de seguir convivint, perquè no passa res. Són opinions diferents, no passa res. I el país, Catalunya, és per tothom. I ho ha de seguir sent. Encara que ens vulguin fer veure que hem dividit, que nosaltres som els sectaris, que nosaltres som... Mil barbaritats. Diuen que el ladrón piensa que todos son de su condición. Jo diria que no cal ni explicar i justificar masses coses. Però en tot cas, aquesta setmana és una setmana importantíssima. Tenim el ple convocat i el que necessitem és que, com el dia 1 d'octubre, vam defensar, i no ens ho pensàvem, a les eleccions anteriors algú s'havia pensat que defensaria el vot amb el cos? Doncs ara toca el moment, us deia, de defensar les nostres institucions i seguir les ordres. El dia de la manifestació de l'11 de setembre estàvem, ja no ho contem perquè si no ens diuen que no sé quin número, és igual, més d'1 milió de persones segur. De cop i volta diuen pels bafles que fem un minut de silenci pels atemptats. I Barcelona va emmudir. Vam tardar
quasi res. Doncs això, aquesta és la nostra força. Aquesta és la nostra força. L'altre dia a Barcelona va arribar una ambulància, els del micro van dir pam, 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 i tothom va saber el que havia de fer. Doncs aquesta setmana igual. De cop i volta, algú dirà alguna cosa i no sabem. I aquí està, no hi ha més secret. El que vulguem nosaltres, ho hem de fer nosaltres. Cada un de nosaltres serà important. No només els polítics que estem fent la feina que ens heu encomanat, des del Parlament i des del Govern, sinó que el que serà important aquesta setmana són cada un de nosaltres. Jo estic a disposició de les preguntes que vulgueu. Deies molt bé, això és una partida d'escacs que s'està jugant des del dia 1 pràcticament. Però ja només queden 2 fitxes. Ja s'han anat matant fitxes, queden 2. Avui un parell de ministres han deixat anar que encara que el president convoqui eleccions autonòmiques, amb això no n'hi hauria prou, el 155 continuaria, per tant només queda una fitxa. I tothom sabem quina és la proclamació. Tu ens animes a defensar i nosaltres t'hem de dir que estem organitzats, que estem a punt, que no defalliu i que ens tindreu a darrere com fins ara. Quan fins ara, sobretot a l'aprovació de les lleis i també aquest proper ple, quan un diputat com jo vota, realment sents i notes que està votant una gran quantitat de gent com tu. I això és impressionant, impressionant. Moltes gràcies per la teva pregunta, però sobretot procureu eliminar discursos i fer preguntes concretes a la diputada, que per això l'hem portat, perquè ella ens pugui aclarir dubtes que tenim. Alguna pregunta més? Perdó. Hi ha coses que sé i coses que no sé. Jo parlo del que sé, perquè el que no sé, doncs, és evident que és molt millor que no ens inventem les coses, sobretot per l'aspecte i la importància del moment. Estan passant coses, i ho sabem, perquè si no, no s'hagués fet el que es va fer el dia 10 d'octubre. Estan passant coses a nivell internacional amb el govern, però els diputats no les sabem concretament. El que sí que sabem és que en aquell moment es va decidir de fer aquesta suspensió justament perquè els contactes que hi havia a nivell internacional demanaven que hi hagués aquesta crida al diàleg. Penseu que els mitjans internacionals han vist les manifestacions i això els ha deixat molt parats, perquè realment nosaltres perquè les vivim, són espectaculars i tants anys seguits, han vist les manifestacions, però després, quan van realment ser conscients d'aquests nos que nosaltres ens dolen tant de l'estat espanyol, d'aquestes 18 vegades, de totes aquestes miques de repressions que ja s'han anat fent, la comunitat internacional ho ha vist amb la repressió de l'estat espanyol del dia 1 d'octubre. Les imatges són brutals i encara ara hi ha ministres que van per aquests mons de Déu a dir que va ser proporcional i que no hi va haver repressió. O sigui que el dia 1 d'octubre hi va haver un altre moment en el que la comunitat internacional va ser conscient de què estava fent l'estat espanyol i de què estava passant.
O sigui, la imatge aquesta, que és el que us deia abans, és brutal. Nosaltres, tots plegats, allà plantats, i doncs, els policies vestits d'aquella manera i repartint a tort i a dret i obrint el cap de les àvies de Catalunya. Això és brutal. Llavors, a partir d'aquí ja no comencen a dir tantes coses. També hi ha un altre moment important per a la comunitat internacional, és quan surten els més de 700 alcaldes. Això és importantíssim perquè internacionalment un govern d'una autonomia, de tot plegat, no s'acaba de saber ben bé, o sigui, s'entén el govern estatal, però el govern de l'autonomia no acabes d'entendre ben bé quin paper juga i com està. Però el govern municipal, els alcaldes, tothom té claríssim que és un càrrec electe de primera importància perquè és el lloc on estan els ciutadans. Llavors, en aquell moment, també és un moment en el que comencen a obrir els ulls i llavors després veuen les castanyes. Llavors, en el moment després dels resultats, que continuen, que hi era una feina que es feia anteriorment des del govern, hi ha aquests contactes que jo no sé ni amb qui són ni quin grau tenen, però sí que se'ns demana als diputats, que els diputats és on la llei del referèndum diu que s'han d'executar els resultats del referèndum. Se'ns demana als diputats aquest termini per obrir el diàleg. I ara això s'està treballant, però de moment ha donat els fruits que ha donat, que també ho sabem. I també ha suposat, suposo que per molts de nosaltres, almenys per mi, el fet que no hi hagi una implicació molt més directa de la comunitat internacional molesta. Però això no vol dir que no estiguin passant coses. Llavors, ara en aquest moment, i ara què? Que és el que ens preguntàveu, en aquest moment ja hem obert el diàleg ha suposat més repressió i més de forma brutal, amb aquest 155 a tot gas, perquè el 155 no ho posa, que restituirà el president, diu que posaràs les mesures, però ells van a tope. A partir d'aquí hem de declarar la independència i buscar aquest diàleg de tu a tu. Hi havia una pregunta esmenada. En el cas de la repressió policial per part de l'estat espanyol, l'actitud dels Mossos i de les policies locals sabem per on pot tirar, perquè si vols venir davant no hi haurà res. Jo el que sé és com van actuar el dia 1 d'octubre. I em fa pensar que la cosa pot anar per aquí. Ara, és la setmana, és l'hora greu, és més important. Van fer la vista grossa, però ara... No, i van tancar més col·legis que les altres policies sense fer mal a ningú, Sí, estem d'acord, Si hi ha repressió policial per part de l'estat, es protegirà? Pregunto, És una pregunta que ens podem fer tots. Jo el que responc... Sí, jo el que responc és... El que sí que sabem és el que va passar l'1 d'octubre i va ser molt evident. I només hi ha hagut un estat que s'ha independitzat sense violència. Tots els altres hi ha hagut màrtirs. Tots. A tots els altres països hi ha hagut. O pocs o molts. Sempre hi ha hagut màrtirs. Això ho hem de dir de tots clars, Algun màrtir va haver. Jo no vull ni màrtirs ni herois. Jo el que vull és molta gent molt determinada. I que cada un faci la feina que ha de fer. Jo, Hi havia una pregunta demanada. Sí. Una idea de tornar a parar la galta, que m'hi sento que acaba de respondre, si pot extendre. I la segona és el tema econòmic, els impostos. Què hem de fer en tema d'impostos? IRPF, IVA, quan tindrem instruccions, perquè és una cosa que... Cada cosa al seu moment. I a més, tampoc no ho sé, Però jo entenc que cada cosa al seu moment. De la primera pregunta que em feies, jo no soc persona de parar la galta perquè sí, però tampoc de doblegar-me. I llavors, si jo estic determinada i penso que tenim tot el dret a poder exercir el nostre dret a l'autodeterminació
i a més penso que l'autodeterminació és bona per mi i pels meus fills i per vosaltres i pels vostres, jo estic en política per intentar fer realitat aquelles coses que em sembla que faran millor el món. Si no, marxaria. Que això pot suposar un risc, evidentment, però el risc, la por, no ens ha de fer perdre la virtut. Hi ha una pregunta. No ho sé, és una possibilitat. És una possibilitat i és una d'aquestes decisions. És una possibilitat i és una d'aquestes decisions. Potser està presa ara i com que les coses passen tan de pressa, tampoc no. Però és una d'aquelles decisions que ha de prendre qui l'ha de prendre. Hi ha moments en els que també penso que és important fer confiança a aquelles persones en el lloc on estan perquè tenen més informació. Hi ha opinions que diuen que sí, hi ha opinions que diuen que no, tots podem opinar i està bé que ho fem, però en tot cas jo el que sí que faig confiança és al nostre president, que em sembla que s'ha guanyat amb escreix, a que pugui decidir amb aquesta partida d'escacs si hi entra o no hi entra a Madrid. La confiança en ell és tota. El que pot passar, si va allà, si el deixaran vindre o no. Sí, aquest és un risc. Evidentment és un risc, és una de les variables que s'ha de tenir en compte al prendre la decisió. Però també hi ha una altra variable que s'ha de valorar, que és més important, i és el fet que és evident que hi haurà tota una sèrie de senadors que la majoria no se l'escoltaran o que li aniran a la contra, però en tot cas és molt probable que si va no sigui per intentar convèncer aquests senadors, sinó perquè hi haurà moltes televisions. El doctor Jordi, sisplau, han demanat per vindre amb una presó d'aquí a Catalunya. Es podrà aconseguir això que vinguin aquí? Jo el que voldria és que anessin a casa seva amb les seves famílies. Respectem els torns de paraules. Com hem dit avui a l'Ajuntament, una frase de Gandhi, que és sigues el canvi, siguem el canvi que voldries veure en el món. Fem-ho possible, segur que nosaltres som els salvos.